2023. Per aquest 2023, a alguns els preocupa la possible crisi. A uns altres els treu la son una possible guerra mundial. En canvi, altres esperen oportunitats d'inversió impacients. A Rau Data afrontem el 2023 amb desafiaments molt diferents. Per nosaltres, 2023 serà l'any de la digitalització en agricultura impulsada per la nova PAC. Ah, i de la sostenibilitat, que cada cop té més impacte econòmic. Serà l'any on guanyarem la batalla al paper en la gestió de treballadors a camp, amb un control perfecte de la jornada i productivitat de cada treballador. 2023 serà el gran any del PERTA agroalimentari i també del kit digital, és clar. Per a tots aquests nous reptes del sector, esperem ser el teu millor company. El 2023, més que mai, compta amb nosaltres. Feliç any nou, Rau Data.